El Museu de les Ciències de València ha acollit la inauguració de l'exposició Talking Brains, programats per a parlar. Enrique Vidal, director general de la Ciutat de les Arts i les Ciències, Jordi Portabella, director de l'Àrea de Divulgació Científica i Cosmocaixa de la Fundació La Caixa, i Fernando Corell, director de la Banca Institucions de CaixaBank de la Comunitat Valenciana, han presentat l'exhibició. Podem trobar com funciona el cervell lingüístic. És a dir, ja és una exposició en el que bàsicament es vol dir que una cosa és el llenguatge, que és una característica innata del cervell humà que permet aprendre llengües, i que una altra cosa és la llengua. Llavors, quina és la diferència? La lingüística està més relacionada amb poder pensar, poder discutir, poder reflexionar, poder incorporar coneixement, i una de les vies és la comunicació mitjançant la llengua. Mentre la lingüística estaria relacionada, diguem, amb l'activitat innata, la llengua s'adquireix. Però no podríem incorporar una llengua si nosaltres no tinguéssim uns patrons de cervell lingüístic. L'exposició explica el cervell des del punt de vista del llenguatge a través d'un fascinant viatge de les lents, de la neurociència, biologia i l'evolució. Bueno, primer, hi ha aquesta diferència que ja he mencionat amb anterioritat, el que és, diguem, una llengua i el que és un cervell lingüístic. Són coses diferents. Després hi ha una explicació de quins són els orígens de les 7.000 llengües que està parlant, diguem, la gent que viu en el planeta. Després una mica l'evolució, la maduració que ha fet després de diferents èpoques i diferents espècies, diguem, el nostre cervell, com a partir del moment que ens posem dempeus amb l'Australopithecus afarensis, passant per l'Homo erectus, que controla el foc, el Neandertalis, que comença a enterrar, l'Homo sapiens, que desenvolupa molt aquesta propietat i que això el significa, aquesta evolució que s'ha produït. Quines són les vies principals del cervell en el que estan implicades en el llenguatge? La importància, diguem, de la mare en l'aprenentatge d'una llengua, perquè el fetus ja comença a sentir principalment els sorolls orgànics de la mare i també la seva llengua. Quins són els canals que seguim nosaltres per aprendre una llengua? I després hi ha també una comparativa amb com de difícil és poder substituir un cervell per les màquines, encara que existeixi el Big Data. La temàtica d'aquesta exposició és important per a la societat i, a més, els diferents espais poden interactuar els visitants. Bé, justament vam fer aquesta exposició per aquest motiu. Nosaltres creiem que una de les coses que poden ser més interessants per la gent és saber per què parlem, com escrivim, la part molt important que això té de comunicació, tant de comunicació, diguem, de coses que passen, com també de per què pensem aquelles coses que pensem, una altra vegada l'estructura i la comunicació. I ens va semblar que estaria bé fer una exposició molt interactiva com és aquesta parlant d'això. Talking Brains és un exemple de l'aposta per una forma inclusiva de veure i viure la diversitat.